Josep Maria Casals, Casalets, va rebre ahir dimarts i de manera inesperada per a ell un homenatge de part de diverses entitats de la ciutat, l'Ajuntament i l'Arxiu Comarcal, que es van sumar a aquest reconeixement que coincidia amb la finalització de l'exposició de fotografies d'en Casalets que ha estat oberta al Casal de Gincan. Josep Maria Casals, Casalets, va néixer a Berga el 1924. Des de molt jove es lliga a diferents entitats berguedanes, el Club d'Escacs, la Colla Sardanista, Cim d'Estela, la Farsa, els Elois, els Reis, l'Embol Berga, el Club Esportiu i especialment el Bàsquet Berga. L'Ajuntament li va atorgar per unanimitat el primer premi Ciutat de Berga a la Cultura Popular el 1981. Amb aquest premi, la corporació va reconèixer públicament el seu treball personal i desinteressat en favor de les entitats que lluiten en el món cultural de la nostra ciutat. Bueno, això d'homenatge és una cosa d'aquelles que es fa tan... No sabria com explicar-ho, però m'ha agradat i m'agrada. No, jo m'he ficat en moltes agrupacions perquè m'agradava, he fet el que he pogut dintre l'associació que sigui i millor d'aquesta manera, sobretot amb les sardanes, és una cosa d'aquelles que m'agradaven sempre i ha sigut així de sempre. Tota la vida m'ha agradat sempre les coses i que tot vagi bé. La majoria del material recollit per Casalet ja està lliurat a l'Arxiu Comarcal i ha ajudat a completar diverses col·leccions que no estaven senceres. El Casalets ha donat una col·lecció molt remarcable, perquè des de tota la vida que ha anat participant en entitats, a la Farsa, al Coll de Sardanista, als Escacs, al Club d'Esquí, doncs ha anat guardant tots els programes, ha anat guardant els cartells, ho ha anat guardant una mica tot allò on participava. A més, tenia la particularitat que sempre feia fotos dels actes que feien aquestes entitats, i tot això ho ha donat a la ciutat, està a l'arxiu, hi ha 11.000 fotografies, portem comptades, hi ha una col·lecció molt remarcable de cartells i de programes que complerta els que ja teníem. Moltes col·leccions els hi faltaven exemplars, faltaven números, i la seva aportació ha permès que les col·leccions siguin rodones i complertes i que estiguin a la disposició de tots els ciutadans. Ens ha anat, la donació Casalets, ens ha anat molt bé per completar la vida cívica, la vida de les entitats, perquè va tenir la particularitat de que no va ser un home vinculat només a una entitat, estava a moltes. Del seu treball a les entitats ens queda la tasca feta, el caliu que sempre ha sabut donar i un munt de signatures dels protagonistes de la vida cívica berguedana, així com un remarcable fons fotogràfic. Quan fas una cosa de gust, no mires pas si t'agrada més una cosa que t'agrada l'altra. M'agrada tot, o sigui que tant les fotos com les signatures, tot. O sigui que no tinc cap cosa preferida. En Casalets té ara 89 anys i una bona salut que de moment li permet encarar els pròxims anys amb la il·lusió d'un nen. Per la regidora de Cultura, ell no ha tingut mai un no per a aquells que han demanat la seva ajuda. Bé, el Casalets ja va ser reconegut amb el Premi Ciutat de Berga de la Cultura Popular l'any 1981. Ell ha tingut una implicació sempre amb les entitats, quasi bé podríem dir amb totes les entitats de Berga, i ha col·laborat i els ha ajudat, bueno, sempre, no ha tingut mai un no per tothom. I, bueno, i s'ho mereix bastament, sí, sí. Casalets va rebre, entre d'altres, el dia del seu homenatge, un ram de flors i també una galeta de ple elaborada per les usuàries del Casal de Gincan. Que en aquell moment en deien la cultura popular. És molt maco, eh?